Som la Rosa i la Bel. Us presentem el quadern Ortoeixida 4. L'objectiu d'Ortoeixida 4 és treballar l'ortografia valenciana per quart de primària. Al quadern Ortoeixida, l'alumne treballa en paper de manera evolutiva i deductiva. A més, el quadern Ortoeixida gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn, que podrà accedir-hi amb un codi individual i privatiu. Us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Ara accedim al llibre digital de quart. El primer recurs que hi trobem és el quadern digitalitzat i el seu solucionari. El segon recurs són els audiodictats. I el darrer recurs és exclusiu per docència, són el quadre competencial i els indicadors operatius. Us fem un petit resum dels recursos. Per fer treballs d'aula a la pissarra digital hi trobareu el quadern pàgina a pàgina digitalitzat amb el seu solucionari. El segon recurs que facilitem per l'aula és els audiodictats. Aquí l'alumne llegeix, repassa, prepara, escolta i corregeix els dictats. Amb l'àudio va de manera pausada per donar temps a l'alumne a poder escriure i de manera seguida per poder fer correcció. La darrera eina que hi ha és exclusiva per docència. Aquí estem treballant amb el quadre competencial. El quadre competencial és un PDF editable que pot quedar dintre de la plataforma, dintre de l'entorn privatiu del docent, que seria aquest. I si no, també pot ser imprimible perquè el pugueu tenir en paper. El segon recurs privatiu de docència és els indicadors operatius. Editorial Nadal és conscient que estem davant d'un quadern de 48 pàgines d'ortografia valenciana que no és un llibre de text, però hem volgut facilitar als docents els indicadors operatius unitat per unitat. Creiem que Ortoeixida és una excel·lent eina de treball d'ortografia valenciana, de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal amb la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.